Hola, sóc en Joan Salvà, jugador del Villarreal Juvenil i vull desitjar molta sort a tots els equips que jugaran la Copa Sa Pobla 2016 enguany. Jo vaig tenir la gran sort de jugar de 2 anys amb el Mallorca, el primer any el vaig aconseguir guanyar i el segon el vaig perdre contra el València del primer any. Dir-vos que disfruteu d'aquest gran torneig, que us ho passareu superbé i que d'aquí jo us estaré apoyant. Una abraçada molt forta.